Hola de nou, seguim a Cànoves i Samalús amb aquesta ronda d'entrevistes als candidats a les diferents formacions, tot seguit amb Francesc Xavier Jurado, candidat del Partit Popular a Cànoves i Samalús. Francesc Xavier Jurado té 58 anys, té un taller de mecànica i entre les seves aficions destaca la política. És el tercer cop que es presenta com a cap de llista del Partit Popular. En les passades eleccions municipals, el PP va obtenir 140 vots a Cànoves i Samalús, 19 més que el 2007, i va passar de cinquena a quarta força política. En aquest darrer mandat ha ocupat la primera tinença d'alcaldia i la regidoria d'Hisenda en un pacte de govern amb PSC i CiU. Donem la benvinguda, senyor Jurado. Gràcies per acompanyar-nos aquí en aquesta entrevista. Gràcies, Pere. La primera pregunta, per què vol ser alcalde del seu municipi? Bueno, és una pregunta una mica complicada, no? Per què volem ser alcalde? Bueno, jo crec que és precisament la gent que ens agrada la política, doncs possiblement sigui allò que aspires en el màxim del teu municipi, no? O el teu entorn on vius. Jo crec que és aquesta la facultat prioritària, és arribar a un màxim dintre de la teva comunitat d'habitants. No? El volem conèixer una mica més a fons. Un test molt ràpid, respongui amb aquestes qüestions. Viu al seu poble? Sí, Vic. Sí. Sí, viu al seu poble? Sí, és que i tant. Quin és el primer record que té de viure al poble? Doncs mira, jo quan vaig vindre a aquest poble érem de los colonos, no? Era un poble molt petit, sobre que la dona i jo tenim els 620 i els 621 empadronats, i avui dia doncs, som 2.800, i estic parlant de l'any 87 aproximadament, i bueno, aquest és el record, vull dir, va ser... Ja tenia els pares que tenien una petita casa allà a l'urbanització de Can Volart, i són els que ens van anar arrastrant fins a quasi bé pues, viure quasi bé tota la família. No? Hi ha algun indret que sigui el seu preferit? No, jo crec que és l'entorn complet del poble. Crec que tenim un entorn fantàstic i meravellós, i si tinc que destacar una, pues, possiblement seria tindre aquesta radera que tenim, que és la muntanya que tenim del Suí. Això és per nosaltres, jo crec que és algo meravellós. Quin ha estat l'últim acte en el que ha participat? Acte de quin sentit? A nivell de poble. Bueno, pues, procuro estar amb tots, o sigui que realment, sembla que no sé si em perdo algú. Intenta no perdre-se'n cap, en tot cas. No, intento no perdre un cap, no. La festa que més li agrada o la que creu que és més singular? Home, tenim dues que són molt singulars, Sant Ponç i la Carbonera. Jo crec que són dos fantàstiques activitats i dos fantàstiques exposicions de cara, no només cap al poble, sinó a tota la comarca del Vallès Oriental. Com definiria els habitants de Cànoves i Samalús? Com són? Senzills. Jo crec que és una gent pues, senzilla, treballadora, que ha vingut majoritàriament d'altres indrets, en aquest aspecte quasi bé tothom van vindre des de Barcelona o el nostre radi, i bueno, s'ha fet un poble de gent treballadora i gent senzilla, vull dir que s'ha conjuntat amb la pròpia gent del poble, no? Diguem, nascuda en el poble. I quines creu que són vostè les preocupacions dels seus veïns? Viure tranquils, i que precisament vindre aquest entorn, aquest indret, de quan tu elegeixes viure en un poble com aquest, que fa bastants anys ha vingut després, però quasi bé tothom som d'aquella època, doncs elegeixes per la tranquil·litat, perquè si no realment seria difícil una persona que viu a Barcelona, que està acostumada al moviment, es vingui a un poble molt tranquil, centrat en urbanitzacions, que t'has d'anar a buscar sempre amb el cotxe les coses, vull dir, tot això, si no ets una persona que t'agradi molt la tranquil·litat, es fa difícil. I llavors jo crec que és aquesta
la posició més important d'aquest poble. No? Parlem del seu programa electoral. Com han elaborat aquest programa electoral? Bueno, el programa el tenim aquí. Mira, aquest programa, jo diria començar una cosa, perquè hi ha un eslògan, haureu vist que hi ha l'eslògan del Partit Popular, que es diu "Trabajar, hacer, crecer", no? I jo aquest programa l'havia fet abans de que aquest eslògan sortís, no? I l'he posat, normalment no poso l'eslògan que surt al partit, no? I aquesta vegada sí que l'he posat per una raó, bueno, millor dit, l'he canviat, perquè jo tenia un altre aquí ficat abans, no? I l'he canviat perquè quan va sortir aquest eslògan és exactament la qualitat d'aquest programa. Està centrat en treballar, està centrat en fer i està centrat en créixer el poble, no? I ara, sí... No sé si tenen alguna mesura concreta que vulguin destacar, no sé si en matèria d'economia o política social... Bueno, nosaltres hem dividit el programa en blocs, hi ha el bloc, jo sé que no pot ser d'una altra manera, doncs el primer és l'Ajuntament, el segon és urbanisme, el tercer, bueno, vaig recordant directament, el quart és turisme, cultura i tradicions, el cinquè és sanitat i treball, el sisè, joventut i esport, i el setè, infraestructures i noves tecnologies. Llavors, l'està organitzat per blocs, després hi ha diferents paràmetres de cada bloc. Si mal no recordo, crec que el primer que ha esmentat era urbanisme. Alguna mesura... No, el primer és el propi Ajuntament. El propi Ajuntament. Digue'm alguna mesura concreta d'aquest apartat. Doncs mira, d'aquest Ajuntament hi ha una mesura que és, jo crec, la més important, perquè en aquest aspecte és on nosaltres hem estat treballant, que ha sigut aquests 4 anys la responsabilitat de l'agenda pública, no? O municipal, millor dit, en aquest aspecte. I jo crec que és la que realment podem desenvolupar molt més, perquè dintre del que és la hisenda hem aconseguit, amb aquests 4 anys, hem aconseguit pagar totes les deutes que hi havia en aquest Ajuntament, hem aconseguit equilibrar les comptes, tant de despeses com d'ingressos, hem aconseguit algo que és molt important per tothom, que és aconseguir, després de tot això, un superàvit tècnic, i llavors en aquests moments ja podem considerar que som un ajuntament no endeutat. Quan nosaltres vam començar fa 4 anys, no diré la quantitat, però era una quantitat molt respectable per als pressupostos que nosaltres podem transmetre, no? I aquesta és la importància d'aquest programa, aconseguir una absoluta continuïtat de lo que s'ha fet, perquè aquesta economia regularitzada que hem fet és el que ha permès fer moltes coses durant tota aquesta legislatura. És el que ha permès la resta de punts que vostès proposen. Correcte. O sigui, lògicament, aquesta ha sigut la meva parcel·la, però aquesta parcel·la ha aconseguit que les altres, ja sigui urbanisme, ja sigui sanitat, ja sigui joventut, ja sigui... hagin pogut tindre econòmicament les seves partides per poder desenvolupar la seva feina. I amb aquesta legislatura s'han pogut posar en marxa 151 propostes al ple, que totes s'han pogut posar en marxa. Tot això s'ha fet en aquests 4 anys. A més de regularitzar i pagar totes les deutes que teníem enrere. Senyor Jurado... Perdona que sigui molt explícita amb aquesta posició, perquè la part econòmica és la que ha permès aconseguir tot el reste. Senyor Jurado, en cas d'haver de fer alguna nova aliança, reeditaria la que ja han fet, quines aliances o pactes podríem trobar sobre la taula amb el Partit Popular? A veure, jo francament m'he sentit, mira, i em torno, si em permets, 3 segons, torno una mica al principi de fa 4 anys. Quan nosaltres vam fer aquest pacte de govern, doncs, i possiblement tu ja hi eres i ho recordaràs, la gent durava molt poc per aquest pacte. Inclusiu van dir, en un mes estaran peleándose. Aquestes van ser les paraules. Han passat 4 anys, no només no ens hem barallat, sinó que hem aconseguit funcionar. Per un sentit molt clar, vam deixar en un calaix la situació partidista per posar la situació del poble per poder començar a treballar.
I això, tant els tres partits que van fer aquest acord, l'hem aconseguit i l'hem fet i l'hem respectat. Sempre, lògicament, mantenint en aquelles coses genèriques o... està clar, per exemple, el tema independentista, tothom sap que jo no sóc independent, no? Independentista, però llavors, amb aquesta posició, ha sigut cadascú a votar el que creia dintre de la seva... Respectant aquesta posició, tot el reste l'hem respectat fins al màxim. I m'he sentit còmode. Senyor Jurado, hem d'acabar aquí a l'entrevista. Vale. Ens veiem en el debat. Gràcies per el seu temps. Moltes gràcies, Pere. Yeah.